parkour és una activitat física que es va d'un punt A fins a un punt B. Vaig conèixer per casualitat en el YouTube i perquè jo vaig tenir un amic que també em va ensenyar vídeos i em va apassionar molt, em va agradar molt. I doncs, des d'aquell dia doncs, vaig dir que volia practicar el parkour i fins aquí he arribat. Porto un any i pico practicant el parkour i no tinc intenció de deixar-ho. Un altre tipus d'esport, gran categoria, el desig més gran o més petit. El parkour és més lliure, i tot depèn de la teva resistència, força, flexibilitat, etc. Si tens més força, doncs faràs coses que una altra persona que no tingui tanta força com tu no pugui fer. És una activitat física que no té normes. O sigui, pots fer el que tu, el que et vingui de gust. Quan practico amb els amics, que quan faig un moviment i em surt malament, ells m'animen. I quan ho faig bé, doncs també m'animen i això és el que m'agrada del parkour, el companyerisme que tenim amb el nostre grup i amb els companys. Segurament si jo no el fes amb amics no el faria, perquè sense ells no m'apassiona, no em diverteixo i no m'agradaria fer-lo. El fem normalment al medi urbà i quedem amb els amics i trobes un lloc que sigui bo, que sigui per al teu nivell. Tenies i murs, taulades, etc. Diria que quasi cada dia que entrenes et fas mal. Però, o sigui, si a tu de veritat t'apassiona, ho seguiràs fent. La clau de parkour és simplement practicar. Practicar i practicar. La por l'has d'assumir com un amic, no com un enemic, perquè la por t'està dient què és el que no pots fer. Normalment, a vegades, quan anem a pisos privats, pues no ens deixen i ens fan fora, a vegades truquen a la policia i hem d'anar corrents, escapar-nos, però no sé. Si t'agrada, ho faràs igualment. En practicar el parkour, la gent que ens veu doncs, es pensen que estem fent vandalisme o alguna cosa dolenta i llavors ens critiquen, truquen a la policia, ens amenacen. Si defineix el parkour amb una sola paraula, la definiria amb llibertat.